Vindria a ser el tercer tas i el primer tas on es van fer una mica aprendre a com es tasta, val? Amb vins tranquils, després es va fer una altra sessió amb vins escumosos i aquesta una mica és com una altra diferència entre això, vull dir, a l'hora de fer tastos els pots fer en vertical o en horitzontal, és a dir, una sola varietat, diferents anyades, o la mateixa anyada, diferents zones, o la mateixa varietat, diferents zones, és a dir, hi ha bastantes possibilitats, no? Una mica perquè la gent, en aquest cas, aquesta gent d'aquí a Vall d'Oreix, doncs vagin prenent consciència d'aquestes qüestions. Bueno, el que tenim intenció de fer és una mica comparar diferents vins del 2004 de diferents cases, de diferents denominacions d'origen, una mica per veure doncs, el tarannà de cada zona més o menys.